És ja el moment de rebre els estudis d'aquí d'Emposta Ràdio, quan passen 38 minuts a les 9 del matí a l'inspector en cap de la policia local d'Amposta, el senyor Josep Massana, per parlar de temes d'actualitat d'aquest cos de seguretat. Josep, bon dia. Bon dia, Manel. Bueno, hi ha tela que tallar avui, ja, eh? perquè aquest cap de setmana s'han produït alguns incidents eh? i també en les últimes hores, eh? especialment de robatoris en una farmàcia, l'estavellament d'un vehicle <laughs> a una terrassa o també un altre intent o robatori, no sé si ja ho confirmaràs, a uh, un kebab de, del carrer Sant Josep. En quin moment està el tema de la delinqüència? Sí, la veritat és que en les darreres setmanes, per part de la policia local, han sigut bastant intenses. Eh, és cert que estem tenint un repunt de fets delictius d'àmbit patrimonial, sobretot a establiments de, de la nostra ciutat, com bé has dit, Uh, aquest cap de setmana hi va haver un robatori amb força a una farmàcia on l'autor dels fets va accedir uh, trencant un vidre de l'aparador i es van portar les caixes registradores de la farmàcia. I com, com bé has dit també, aquesta nit hi ha hagut un robatori amb força consumat aquí a un establiment de restauració al carrer Sant Josep, i l'autor dels fets també ha accedit trencant el eh, vidre de, de la porta d'accés i també la, la primera informació que ens, està, ens han traslladat per part del propietari eh, s'hauria sostret la caixa registradora amb una quantitat indeterminada de diners eh, els autors, autor o autors, eh, en principi i a l'espera de les investigacions que en aquest cas estan duent en el cos de Mossos d'Esquadra, però serien unes persones conegudes de, que tenim plenament identificades, tant el cos de Mossos d'Esquadra com la policia local, i que ja des de fa diverses setmanes estem fent un, un seguiment intensiu d'aquestes persones però bé, eh, és impossible pràcticament doncs, que no hi hagi algun moment en el qual doncs, no, no tinguin visió directa dels agents i puguin arribar a cometre el fet delictiu. Persones que diuen que tenen controlades eh, i que difícilment poden doncs, eh, posar-les a disposició judicial i engarjolar-les per evitar que es continuïn produint aquests repunts de robatoris a la nostra ciutat. Bé, de fet, a diverses persones ja se'ls ha, tingut, se les ha detingut en les darreres setmanes, tant per part de la policia local com per part del cos de Mossos d'Esquadra i de les persones que han estat posades a disposició judicial una eh, sí que va ingressar a presó, però les altres es van deixar en llibertats en càrrec. Anem amb el tema d'aquesta terrassa que va ser embestida per un vehicle. Què és el que va passar? Sí, això va ser un requeriment que vam rebre la nit de, del divendres al dissabte, quan justament també el propietari d'un establiment de, de restauració va comunicar a la policia local de que havia sentit un fort impacte i que al sortir havia vist doncs, que un vehicle s'havia estavellat contra la terrassa de l'antic establiment tradicionari d'aquí de l'Avinguda de la Ràpita i el vehicle havia abandonat el lloc. Aleshores, Ràpidament els efectius de la policia local es van desplaçar al lloc i de la primera inspecció ocular es van recollir diversos indicis que ens va permetre determinar eh, la marca i el model del vehicle. I justament aquest matí arrel de les investigacions que s'ha dut a terme per part de la policia local, doncs ja hem localitzat el vehicle i hem identificat el conductor i ja s'està realitzant les corresponents diligències per l'accident de trànsit i en aquest cas per la denúncia de, per abandonar el lloc i no comunicar l'accident. Aquí no podrem realitzar diligències d'àmbit penal perquè són, són uns danys realitzats per una imprudència greu però el Codi Penal quantifica amb uns danys mínims de 80.000 euros per ser un delicte. Aleshores, uh -huh. aquí nosaltres realitzarem el corresponent estat de trànsit i després la reclamació haurà de ser d'àmbit patrimonial per la via civil. Clar, tampoc no es pot determinar si aquesta persona anava sota els efectes d'alguna substància, perquè evidentment Correcte. han passat 3 o 4 dies, segurament ja, ja han passat eh, els efectes. Eh, és curiós el eh, que ha explicat de que eh, els indicis... Les fan saber fins i tot quina marca, sí. quin color de vehicle és, el color és fàcil perquè es pot deixar, ah, però i, i la marca i tot o és que hi ha càmeres d'alguns comerços que... No, no, hi ha moltes, moltes peces de, dels propis vehicles que són, són únics per, per la marca i el model. Aleshores, uh -huh. en el moment de que hi ha qualsevol accident, normalment sempre hi ha alguna resta d'alguna part del vehicle i després, a posteriori, arrel de, la, de la investigació que es realitza per part de, de la unitat d'estats, de, de la policia local, doncs es pot arribar a determinar la marca i el model de, del vehicle que ha tingut l'accident. Uh -huh. Curiós, per tant, difícilment encara que fugi, que si deixi alguna resta acaben sabent qui ha estat l'autor. Era de la nostra ciutat? Sí una sí, sí. persona de la nostra ciutat que aquella nit pues, va decidir voluntària o involuntàriament empotrar-se contra aquesta terrassa de tradicionaris. Hi ha un altre tema que també és interessant perquè sembla que hi ha hagut abocaments incontrolats a la nostra ciutat, pels quals la policia local ha pres la determinació. Eh, doncs, eh, de posar algunes denúncies, a través, evidentment, dels de, edictes de l'Ajuntament i de la reglamentació, multes que poden arribar fins als 12.000 euros per abocaments incontrolats a zones com la Figuerola o la partida de la Ferrereta en zones rurals. Eh, ens pot eh, fer cinc cèntims sobre aquest tema? Sí, doncs això és, és el fruit d'un pla d'acció que es va acordar al mes d'abril conjuntament amb el cos de Mossos d'Esquadra, en el cas de la Unitat Regional de Medi Ambient, amb Guàrdia Civil, concretament amb la Unitat de Seprona, agents rurals i la pròpia policia local. Va ser una encomana directa de, de l'alcalde d'aquí d'Amposta, en, en el qual doncs, estaven molt conscienciats i molt preocupats per l'augment d'aquests abocats camens incontrolats que a més a més eh costen molts diners a l'ajuntament. Aleshores el mes d'abril van realitzar una reunió de coordinació i i, i d'acord d'un pla d'acció i bé doncs en les darreres setmanes per part de la policia local han pogut identificar a tres persones que han realitzat aquests tipus de incontrolats, que a més a més amb dos d'ells són bastants importants i com bé has dit, els els autors d'aquesta infracció s'han s'afronten a una sanció que pot arribar fins als 12.000 euros, ja que seran denunciats per una infracció greu de l'ordenança municipal de la, la recollida de la gestió de residus. Per tant, també et suposa que a través de les pesquisses determinen qui són les persones que han fet aquests abocaments. Per tant, també un sistema d'investigació, en aquest cas, per trobar els que comenteixen aquests delictes contra el medi ambient. Sí, eh, en, aquests dos, en aquests tres casos en concret va ser arrel de les investigacions que, i de les gestions que es van analitzar per part de la policia local amb la col·laboració inestimable també de membres dels serveis municipals en els quals ens ajuden a realitzar la recerca de qualsevol element que pugui arribar a portar-nos a la identificació de la persona que ha realitzat aquell abocament. I, però també el que voldríem agrair és que moltes vegades, gràcies a la col·laboració ciutadana, també podem arribar a identificar a l'autor ja que ens faciliten informació del vehicle o de la persona que ha realitzat l'abocament. I per part nostra doncs, és una inestimable ajuda a la informació que rebem per part de la col·laboració ciutadana per intentar, si no és radical, almenys minimitzar aquests actes incívics que, a més a més, no només en la imatge, sinó que creuen un greu dany al mm -hmm. terme municipal. Doncs la policia local que conté una feina, aquesta feina, tot i que és evident que hi ha certa part de la població que... Normalment sol dir que es veu poc la policia local que es veuen pocs agents al carrer. Aquesta és una, eh, situació que es produeix, suposo que a la majoria de ciutats perquè la policia local té els efectius que té per a cada vegada eh poblacions amb més habitants i més grans. Bé, això tot depèn sempre de, de les prioritats que és que s'estableix pel cos policial, perquè justament aquest divendres passat ho estàvem parlant amb el regidor de Governació, perquè el divendres concretament teníem dues patrulles, és a dir, que quatre agents, els quals estaven realitzant eh, tasques, però que no podien ser observades per la ciutadania és a dir, una, una patrulla està realitzant un servei de paisà i l'altra patrulla, que és la que està identificant els autors d'aquests abogaments, està fent el seu patrullatge per zones rurals. Aleshores, si tenim quatre patrulles operatives treballant i n'hi ha dos de que no són visibles a la ciutadania, doncs pot ser que es transmeti aquesta sensació de que falta policia, però és que nosaltres els efectius i els recursos humans que tenim són limitats i prioritzar i a més a més hem d'abarcar molts àmbits però sempre podem tindre més però tampoc no és cert que no estiguem actuant perquè estem actuant a molts llocs on la ciutadania no veu que estem treballant no, no, i a més eh, les pesquis que s'han de seguir per a trobar eh, abans ho explicava qui es va empotrar contra la terrassa, qui fa els abocaments incontrolats, i això, evidentment, necessita una feina eh, que també precisa d'efectius, per suposat. Eh, per acabar, molt ràpid, eh, algunes queixes dels aparcaments en bateria, les col·lastres dels cotxes impedeixen el pas als ciutadans, especialment estem parlant de l'Avinguda Catalunya i alguns altres llocs. Eh, hi ha alguna manera d'evitar que, evidentment, ja les col·lastres d'alguns cotxes, fins que no toquen la roda a la vorera, no paren i llavors ens vol dir que l'altre tros de carrosseria invaix la vorera? Sí, hi ha diferents sistemes i així també se li ha traslladat al coordinador de serveis que serien la instal·lació de, del que serien uns, uns vorals de, de granit com podrien ser els que hi han instal·lats a l'àrea metropolitana de Barcelona el que passa és que aquí ja és, és un tema de costos aleshores sí que hi ha el mitjà ja per, per instal·lar-lo però després s'ha de, de valorar i s'ha de determinar si la racionalització de la despesa doncs, eh, permet instal·lar aquests sistemes. Però sí que és cert que eh, amb el que és la instal·lació d'estacionaments de, de amb bateria invertida o amb espiga, com bé has dit, provoca de que, segons quin tipus de vehicles i sobretot podrien ser les furgonetes, a l'hora d'estacionar-nos doncs, hi baixem part de la vorera. Però l'únic mitjà que tenim és o prohibir l'estacionament d'aquests tipus de vehicles, només limitar-ho a, a turismes, o si no, instal·lar elements físics que evitin de que les rodes toquin al que seria el límit de la vorera i així guanyar amb l'espai. Per tant, el sistema ja està inventat, ara és qüestió de costos i de possibilitats d'instal·lació. No? Correcte. Doncs Josep Massana, inspector en cap de la policia local, gràcies per estar amb nosaltres. Feliç jornada, bon gràcies servei. Gràcies a vosaltres.